Què tal, com anem? Benvinguts a l'Aldia Esports. És dimarts de futbol comarcal, per tant, de donar un cop d'ull a tot el que ha donat el cap de setmana. Dimarts de Toni Muñoz. Què tal, Toni, com anem? Molt bé, Xavi. Escolta'm, ja saps que vull que comenci sempre amb la teva assignatura particular, que és el m'ha agradat i no m'ha agradat. Doncs comença, sí, no m'ha agradat. Començo per no m'ha agradat. Doncs no m'ha agradat que el Ribas anava guanyant en els primers minuts un 0-2 i acaba perdent amb un equip que està a baix, que és el Can Cartró. Això tercera catalana. Molt bé. I què sí que t'ha agradat? Va, deixa'ns amb bon regust de boca final. Doncs m'ha agradat la trajectòria de la segona catalana dels nostres tres equips, que els tres van sumar, els Sitges, el Cubelles i, com no, la Penya Jove al camp del Vista Alegre. Molt bé, doncs per aquí arrencarem. Jo crec que, a més, darrerament, no sé com t'ho fas, que ja veus l'escaleta i dius acabarem comentari de segona catalana i nosaltres arrenquem per aquí. Marcadors de la jornada, és així de senzill. És la vuitena, Club de Futbol Cubelles 2, Gavà 0, Sant Vicenç dels Horts 0, Unió Esportiva Sitges 2 i, com deia ara el Toni Muñoz, Vista Alegre 1, Penya Jove 1. Anava guanyant fins i tot la Penya. Can Vinader, Atlètic Vilafranca 3, Espluguenc 0, Moja 2, Cabrils 2, ha descansat el Sant Feliuenc B. La classificació, per tant, amb els Sitges, que una setmana més és líder, 19, no ha fallat el Cubelles, que en té 17. L'Atlètic Vilafranca és tercer ara amb 15. El Moja té 11 punts, l'Espluguenc 10, el Gavà 9, 8 per Sant Feliuenc B, 7 per Vista Alegre i Sant Vicenç dels Horts, la Penya Jove en té 4 i el Cabrils ara està amb 3. Fixeu-vos que tota la part de dalt el Sitges encara té pendent descansar i ho farà Toni Muñoz precisament aquest proper cap de setmana. Correcte, ho descansa aquest cap de setmana i doncs, bé, que el Sitges ja haurà descansat. Molt bé, per tant, el Cubelles depèn d'ell per, si guanya, col·locar-se líder en solitari. Sí, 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 exacte, li treuria un punt al Sitges. Sí, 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 per això, molt bé. Escolta'm una cosa, va, doncs arrenquem per aquí, arrenquem pel Sitges. Quina victòria, 0-2 a Sant Vicenç. Va debutar José Le, per cert? Sí, va jugar uns 20 minutets i molt bé. I mira que era molt difícil de jugar perquè era un partit en el que molt dur, l'equip del Sant Vicenç dels Horts, però bé, un gran partit d'Edgar Dobles que marcava dos gols, dos golarros, ja no són dos gols, dos golarros, i molt bon partit de la Unió Esportiva Sitges, que la primera part ja guanyava 0-2, ells se van quedar amb un jugador menys, però tot i això va acabar al final un 0-2. Molt bé, doncs a Molins de Rei trobaran a faltar José Le, Molins de Rei, que és el proper rival del Club de Futbol Vilanova aquest proper diumenge a les 12 del migdia, primera catalana, Molins de Rei sense José Le, però amb Carles Capella, entre molts altres, perquè té una molt bona plantilla també, el conjunt del Molins, Club de Futbol Vilanova. I la Penya Jove, què? Perquè si hi ha camps complicats, si hi ha camps mítics, jo m'enfarto cada setmana a dir-ho, però és que aquest subgrup 3B té equipassos i pels de la comarca, doncs jo penso que és un orgull poder anar a camps que són molts d'ells clàssics de primera catalana. Sí, i a més, Xavi, era molt important sumar. Era molt important sumar perquè tot el que sumi la Penya Jove anirà molt bé de cara a la segona fase. I era molt important. I de fet va estar a punt de guanyar els 3 punts. Raúl Mesa feia a la mitja hora el 0-1 per a la Penya Jove i de penal acabaven empatant l'equip del Vista Alegre, de penal. Molt bé, doncs ara sí, marxem al partit del qual en veiem imatges, on hi sucarem pa, que és en aquest Club de Futbol Cubelles, Club de Futbol Gavà. Sí, el Gavà, l'històric, que ara mateix està a segona catalana i que estava travessant uns dies, no?, i quina darrera setmana. Al final va acabar aterrant Jorge Sánchez, que per tant enceta segona etapa al capdavant del conjunt de la Bòbila, i en aquest 11 inicial que presentaven aquest cap de setmana grocs el Josep Pons i Ventura, doncs alguns ex de la comarca, com per exemple Víctor Lebrero, que és ex del Vilanova i lluïa a la Salet de Capità, o per exemple també el porter Alberto Arnaló. Pel que fa al Club de Futbol Cubelles, un partit que sabien els de Francisco Caparrós que haurien de mastegar durant molta estona, perquè, repeteixo, dona la impressió que aquest Gavà ha tornat per quedar-s'hi, i on sobretot el Cubelles va generar perill a partir de les incorporacions per banda dreta de Pol Gimeno, d'aquest dorsal 15 que està fent una arrencada de temporada espectacular. Ja hem vist una primera centrada per allà i aquí una altra incorporació que acaba sempre buscant Issei. Sí, sempre buscant l'entrada d'Issei. Issei és un jugador que té molta arribada i doncs el busquen a mi, evidentment. Òscar García, banda dreta, una altra vegada Pol, i aquest cop si l'enganxa no és Issei Nakajima, és sola, Sulaiman Emrabet, el Club de Futbol Cubelles, que s'avançava en una enorme arrencada de partit dels de Capa, que gairebé no havien patit al darrere. En canvi, estaven aconseguint trobar un forat en aquesta defensa gavanenca, sempre per aquesta banda dreta de Pol Gimeno i companyia. La centrada és bona, que bé l'enganxa sola avall,
Molt bé, molt bé enganxada. I, doncs realment és molt difícil per a un Soleiman que doncs, està marcant gols cada setmana. Però que ningú es pensi que el Gavà va donar per vençut, perquè immediatament va començar a agafar la batuta al partit i la jugada és aquesta. Excel·lent la rematada, la mà de Trillo. La pilota acaba en gol, gol per ser anul·lat per fora de joc, però l'acció de Chechu era excel·lent. La pilota pica el travesser després de la intervenció de Trillo. Després sí sembla que està avançat el jugador del Cubelles i que, per tant, l'acció està ben anul·lada. Opció també pel propi conjunt cubellenc. En el tram final de la primera meitat, el xut d'Òscar García. Ho intentaria el Gavà. De falta directa, un Gavà que va donar bona impressió. Aquest és Rafa Moreno. Habitualment juga més avançat, però en aquest partit el van haver de situar més com a defensa i va ser un dels jugadors que més arguments ofensius, valgui la contradicció, va oferir en el partit. Anem ja a la segona meitat, perquè encara hi havia moltes coses per valorar el partit. Fixa't aquesta centrada que no havia de ser res i que acabarà convertint-se en una ocasió claríssima de gol pel Gavà. El xut, la pilota acaba picant el pal i fora de Carnicero, de Juan Carnicero, que va ser un dels jugadors més actius en l'atac gavanenc. La col·loca tant que tan col·locada que se'n va fora, no? Realment una gran oportunitat, Una altra aproximació del Gavà, la maniobra és excel·lent, d'un mite del futbol català com és Albert Cervantes. Finalment, la seva rematada d'exterior és preciosa, però poc efectiva, perquè no li dona la potència desitjada. Trillo no té cap problema. Cervantes, que també és una de les cares noves que ha tornat en aquest tram a Gavà. I aquesta és una jugada que podia haver estat clau, perquè amb 1-0 l'àrbitre Aleix Berenguer Frutos assenyala penal després de 1. Una maniobra excel·lent d'Òscar García. A més, té mala sort el defensa del Gavà perquè rellisca, però el dribbling és boníssim. Fixa't, pim, pam, 1-2. Però després, noi, jo crec que l'Ebrero no pot tenir les mans més enganxades. A més, el gest és completament natural. Jo crec, sincerament, que no és penal, que s'equivoca l'àrbitre i que podia haver estat un greuge important pel partit. Però a vegades passen aquestes coses, Toni. Penal que no és, doncs gol que no es transforma. El xut llença a rebentar, però està excel·lent Alberto Arnalot, l'ex del Club de Futbol Vilanova, la rematada d'Issei i la gran aturada d'Arnalot, que evita el 2-0. Sí, a més, em sorprèn també que doncs, llanci el penal Issei quan està Òscar García, que lo llança molt bé. Bueno, Issei també és una... També és bo. És una segona. També. Sí, sí, aquí Rafa rematant de cap. Per cert, que ho he passat molt ràpid. A tu et sembla penal o no? Jo te lo vaig dir la setmana passada. Al final tindrem que jugar a futbol sense braços. Ja, però la setmana passada el braç estava extès. Aquí sí. El té... Ara ho té enganxat. A sobre, clar. Enganxat, fa el gest de fins i tot... No sé, jo crec que no es pot pitar mai un penal com aquest, però només és la meva opinió i, evidentment, no va a missa. Òscar García, que tindria aquesta darrera ocasió, just abans de l'últim segon del partit, on quan l'àrbitre ja es posava el xiulet a la boca, hi va haver-hi un contraatac ràpid i Aaron Morano va fer el 2-0. 2-0 que no van poder acabar enregistrant les càmeres. Algú va dir, home, ha marxat abans d'hora. Jo els hi podria dir, vau començar un quart d'hora tard al partit, i aquí, no?, i els plànings... El càmera havia d'estar a una altra banda. Clar. Feia 20 minuts que havia d'estar a una altra banda. I, per tant, al final, mira, també és mala sort. Saps quants partits el càmera pot marxar al minut 96 i fan un gol al 97? Doncs segurament en un de cada 3.000. Doncs va ser justament aquest, i és una pena perquè no tenim el 2-0 del Club de Futbol Cubelles, que marca Aaron, que a més tampoc és un jugador massa basat a fer gols, no? Per tant, també ens sap una mica greu. Sí, sí, i em costa que el càmera va esperar fins pràcticament al final, però no podia esperar més. Mira, això no caldria ni que t'ho expliqués, però el nostre operador estava allà, tan pendent que havia d'anar a un altre camp i que ja feia tard aquell altre camp perquè havia començat tard el partit del Cubelles, que li va arribar a preguntar a l'assistent, que jo sóc l'assistent i em giro i dic, però tu, nano, què fas? Doncs no, li va preguntar a l'assistent i l'assistent va dir, en quan s'aixequi, perquè estaven atenent un jugador del Gavà al camp, en quan s'aixequi, pitem al final. I just no piten i acaba significant aquesta passada llarga que es converteix en el 2-0. Per cert, que el Gavà, mica en mica, sembla que va recuperant els efectius, encara no té ni la plantilla al 100% ni tot arreglat, perquè, com dèiem, va haver-hi algun jugador que va jugar en una posició que no era habitual, algun altre que estava tocat. De fet, per exemple, va haver de sortir Pau López, que és el porter suplent, i va sortir com a jugador en els últims minuts. Però, malgrat això, jo penso que demostració de caràcter, perquè no va vendre gens barat a la seva pell i va oferir un enorme nivell al Pons i Ventura. Davant d'un Cubelles que ara mateix jo crec que ja podem dir que és un dels grans candidats a l'ascens. És de los grans candidats, però que no pensi ningú que el
que el Gavà està mort, que el Gavà li queda molt i, a més, amb aquest canvi segur que el Gavà estarà allà fins al final. Molt bé, jo que me n'alegro per la bona gent de Gavà, alguns dels quals que no tenen per què ni estar jugant al primer equip, els coneixem des de fa molts anys, i d'altres també perquè els tenim una aprecia especial, com són tots aquests jugadors que han passat pel Club de Futbol Vilanova o per la comarca del Garraf i que ara mateix estan allà, petoneta especial pel Víctor i per l'Alberto. Més coses, hem d'escollir els millors. Ja m'has dit que bones notícies del Sitges, bones notícies del Cubelles i bones notícies que podien haver estat encara millors de la penya jove. Anem amb el trio d'asos. Doncs va, hem d'escollir tres cartes màgiques, tres asos del cap de setmana. La primera és del Cubelles. La primera de Soliman, no? És un jugador que està marcant cada partit i, a més, els primers minuts, Un Sola que també ha sabut esperar el seu moment per ser important en l'equip on hi ha moltíssima competència del Cubelles. Segones. Què partidàs va fer en cap doble, No tan sols va marcar dos gols, que és que va estar en tot moment. I ara que li fitxen un davanter, ara amb la competència l'Edgar sempre s'ha crescut. Tercer as. Ell no va marcar, però va jugar molt pel seu equip, Rubén Monago. Són el trio d'asos. Molt bé, baixem a tercera catalana i hem de repassar els marcadors de la jornada i ens hi posem, on també veurem imatges d'algun dels partits més destacats. Som-hi, marcadors de la jornada. Olivella, 1, Capellades, 3, Sitges, B, 2, Torrellenc, 1, Base Espirall, 2, Atlètic, Vilanova, 2 i Can Cartró, 3, Ribes, 2. O el que és el mateix, totes les bones notícies que arrossegàvem de segona catalana, aquí n'hi ha menys, només una victòria dels nostres. Una victòria i casera, al camp del Sitges. El Sitges va guanyar al final al Torrellent 2-1. Les Cabanyes 2, Vilanova del Camí 4, no hi ha manera que punxi. Quin equipàs ha fet el Vilanova del Camí. Riu de Villas 3, Anoia 3, Montserrat Igualada 1, La Múnia 7, La Granada 4, Badia 2 i Poble de Claramunt 3, Montbui 6. Allau, orgia de gols en aquesta jornada vuitena del grup 12 de tercera catalana, encapçala el Vilanova del Camí, que no és que hagi posat la directa, és que directament va en un avió aquesta temporada, 24 de 24 punts possibles, Riudevitlles, que ha empatat i, per tant, se n'ha deixat dos pel camí. Està segon, gran campanya també, dels de Sant Pere de Riudevitlles, amb 19 punts. El Sitges B és tercer amb 17, l'Olivella 6è amb 14, el Ribes està 8è amb 11 punts, els mateixos que l'Atlètic Vilanova. Afortunadament, tots dos lluny d'aquesta part baixa on hi ha Poble de Claramunt i Montserrat Igualada. Aquests dos, penúltim i Cuesta, tan lluny, però els immediatament superiors no, estan a 7, 8, per tant, això és un partit i un empat, una cosa així, està la lliga xula. Per dalt sí que sembla que menja per al Vilanova del Camí i ara està agafant ja un avantatge que el permetrà ensopegar, per tant, ja ni els duels directes poden evitar-ho, però per la resta està tot molt igualat. Molt igualat, molt igualat, i hem de tenir en compte que en aquesta temporada hi ha promoció. I això ho dic perquè el Sitges està tercer, està a dos punts del Sant Pere Riudevitlles i compta amb aquest Sitges, que tan sols ha perdut un partit i amb el líder, Vilanova del Camí. Però saps que només hi ha una manera que pugui pujar el Sitges B? Sí, que pugi a l'A. Per tant, o doble bona notícia aquesta temporada a Sitges i a Aiguadols, o una feina no podrà veure's beneficiada per l'altra. Sobre el partit, per cert, que si abans dèiem que hi havia ex en el Gavà, doncs en aquest Torrellenc també un munt de mites, com per exemple el porter Adrià Lobato o, evidentment, el nostre estimat David Plaza, Codro, el mite del futbol vilanoví i rocatenc, però vaja, jo crec que ha jugat a tots els clubs de la comarca, gairebé, i que ara és una peça fonamental amb el 8 a l'esquena del Torrellenc. Un Torrellenc que va plantar molta cara i que, de fet, veus com les primeres ocasions del partit són seves. Primer per banda dreta, després aquesta segona amb rematada d'Òscar Salcedo, que acaba blocant sense problemes el porter Jarec, però també el Sitges a poc va començar a despertar. Aquí corna servit en curt i rematada de Max Gili, que acaba marxant per sobre del travesser. Bona feina dels veterans il·lustres, hem parlat de Codro, però evidentment què dir de Toni Ferrer, que té anys, ja té veterania, però que segueix movent-se com o pez en el agua, que diuen en castellà, en la zona ofensiva i que a més és capaç d'habilitar els companys. Rematada de Canyamero, que acaba marxant curta, seria el conjunt sitgetà qui estaria en aquesta jugada a punt d'avançar-se. La pilota li acaba arribant al
Conjunt Sitgetà per la rematada que treu fantàsticament Lobato. L'ocasió boníssima que no pot aprofitar Guille Fallos. Sí, es queda sol davant de Lobato, però l'adivina molt bé Lobato amb les cames. Semblava un partit de un porter de handball. Però va haver-hi nervis en el partit, Toni. Protestes, enfados. Aquí, per exemple, estava el Torrellenc reclamant falta en aquesta acció de Toni Ferrer. Un Toni Ferrer que, per cert, acabaria sent expulsat al minut 65 per dues targetes grogues. Tampoc va acabar el partit Codro, que també va ser expulsat en l'últim minut també per dues targetes grogues. I aquest ja és el bressol de la jugada de l'1-0. Una pilota que acabava o que començava servint Adrià Lobato pel Torrellenc i que acaba amb una passada mil·limètrica de Riber per Guillermo Fallos. En l'anterior havia buscat la definició. Aquest cop veu Max Gili sol pel centre, passada de la mort i golaç del Sitges B. S'ha de ser molt bo per fer tot amb la precisió i amb el timing que ho fa el conjunt d'Àlex Villa. La passada és bona i tota la resta també, Toni. La passada és impressionant. Són tres tocs, si te fixa, tres passes. Aquest és el segon, li passa com veu que entra Marc Gili i Marc Gili tan sol té que rematar a gol. Per cert, que enganxa tant a contrapeu Lobato que li fa un mal gest a la cama i va estar uns minuts adolorit el porter, ex, per exemple, del Sitges o del Club Deportiu Ribes, el veterà porter ja, que ara és el titular del Torrellenc. 1-0 es posava el Sitges en un partit on ja la segona meitat faria el segon Josep Sánchez i retallaria distàncies precisament aquest dorsal 8 que veiem en imatges i que aquí de seguida ho intentaria amb una de les seves grans especialitats, un llançament de falta, com és Codro. Quin balanç en fas de tot el partit? Doncs amb bon balanç, no? Un partit distret, maco, dos equips molt diferents, un molt jove i l'altre més amb veterania pel mig, i bon partit de Codro. Llàstima que Codro jo lo veig massa adelantat, li va més jugar al mig del camp, però és el que li mana el seu entrenador. Bueno, i que si ell pot escollir, ell ja li agrada, remenar les cireres, encara que en el seu tram final, no? Per exemple, a la penya jove ens havia acostumat més a veure'l com a iniciador del joc, no? Un especialista a l'hora de col·locar els companys, un especialista a l'hora de fer bones passades, sobretot en les diagonals, buscant les bandes, però vaja, ara vivint una, què, novena joventut, el Torrellenc, doncs nosaltres també que ens n'alegrem. Sí, i molt, molt a gust, perquè està jugant molt a gust. Bon partit, me va agradar aquest partit, perquè són dos equips que lluiten per això, per estar a dalt. El Torrellenc havia començat de perles la temporada, és ara que està en un sotrac perquè han quedat tres derrotes seguides, però abans venia immaculada en l'inici de temporada, i en el Sitges B el primer dia va perdre. Però des d'aleshores no ha perdut cap altre partit. Són 7 jornades, només guanyant i en algun cas empatant, però excel·lent la feina de Villa. Sí, sí, excel·lent. Empatat en contrari. De fet, ha empatat al camp de la Grada i al camp del Ribes i a casa l'ha guanyat tot. És bons números, no? Tan sols una derrota a Vilanova del Camí. Penso que la trajectòria és molt... Tan sols una derrota. Vilanova del Camí, que ja sabem del que estem parlant, i el primer dia. I el primer dia. I des d'aleshores, tot bones notícies, sempre sumant al conjunt d'aquest jove tècnic, amb molt de futur, jo crec, que és Alejandro Villalgordo, Àlex Villa. De la resta de la jornada, Toni, vull anar un apuntet d'aquest Olivella 1 cap allà dels 3. Esperava potser una miqueta més de guerra dels de Porres o què? Perquè són dos bons equips, al final. Sí, el que passa és que juga millor l'Olivella camp contrari que no al seu camp, i de fet va començar marcant. Víctor Navarro feia el 0-1 al minut 5 i després van ser els 3 gols de l'equip del Capellada, un Capellada que va per sol, va empatat a punt més o menys amb l'Olivella, però que tampoc era tan superior a l'Olivella. Molt bé, i del Ribes, de l'expedient Ribes 0-2 al Can Cartró i al final remuntada. Xavi García, alguna d'aquestes darreres vegades que l'hem entrevistat, ja diu: estic molt orgullós del meu equip, per mi són els millors i són boníssims, però hem d'estar ficats en el partit al 100% dels minuts, als 90 i els que vulgui l'àrbitre, perquè si no, no som un equip que va sobrat en la categoria. Potser per aquí s'explica una miqueta, del 0-2 al 3-2? Sí, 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 perquè el Ribas, i potser Xavi García, jo m'estiro una mica l'orella, però és un equip que juga una part. Sí, sempre ho diu. Juga una part, i té que jugar les dues parts. I aquí va jugar la primera part, però la segona la va fallar, no? Al minut 19 marcava Àlex Jiménez 0-1. Àngel, sí, Àngel Jiménez. Àngel Jiménez, i al 23 Àlex Mendoza, aquest sí que és... Àlex feia el 0-2.
Després va venir els gols, ja el 31, 33 i 88, que li donava la victòria al Capellades. Bueno, és un dur correctiu. Perdó, al Can Cartró. Al Can Cartró, al Can Cartró, t'hem entès. És un dur correctiu perquè a vegades tens un mig partit d'empanada, però no et costa punts. I en aquest cas passes de tenir-ne 3 a marxar amb 0. I acabo amb l'empat, 2-2, de l'Atlètic Vilanova i la Geltrú a Vilafranca al camp de l'Espira. És molt bon empat, és bon empat, però la llàstima és que va començar el Barça Espirall, perdó, l'Atlètic Vilanova marcant, no? Al minut 25, Albert Durango, que tenia que ser un dels jugadors il·lustres d'aquest equip, marcava el 0-1, al 67 Albert Oliva feia el 0-2, i després l'empataven al 68, marcava el gol el Barça Espirall, i al 79 acabaven empatar. Però per mi és un molt bon empat, llàstima que va estar a punt de guanyar. Sí, clar, una altra vegada posa 0-2, plantejarem a la federació partits de 60 minuts. Sí. Depèn quin partit. Molt bé, molt bé. Hat-trick 12, escollim els millors d'aquesta jornada, som-hi. Doncs va, 3 samarretes, la primera de l'Atlètic Vilanova. Està en bon moment, a la vegada de Durango, va marcar el seu golet i va jugar pel seu equip. Segona samarreta, del Sitges B. També és un dels jugadors que no alegrem molt, perquè fa molta feina, marca golets i Marginli va marcar. Molt bé, i la tercera samarreta, doncs repeteix el Sitges B. D'un jugador que potser no va marcar en aquest partit, però treballa molt i treballa molt pel seu equip. Al final és un defensa i va estar excel·lent. Són el nostre hat-trick 12. Centre Mèdic FEDEAR, Redbar, Fisiolab, Total Esport i Frankfurt el Sortidor patrocinen el Dia Esports. Molt bé, baixem a quarta catalana, marcadors de la jornada, ens hi posem, si has de fer un apunt al FAS, perquè avui encara venim amb una ració extra de futbol femení. Per tant, som-hi, al grup desè de quarta catalana, 7a jornada, Unió Esportiva Canyelles 2, Sant Pau d'Urbal 1, Puigdalba 3, Futbol Club Canyelles 3, Torre de Claramunt B 3, Olivella B 3 i Gelida 8, Club Nou Futbol Base Vilanova 0, en una jornada on a més hem tingut el Sant Cugat Sesgarrigues 2, Avinyonet 2, Hortoneng 5, Montjuïc 2, Sant Pere Molanta 4, Riu de Villes B 0 i Sant Sadurní 2, Martinenca 3. Alguna cosa, Toni? Algun nom? Algun apunt? Bona jornada, llàstima la derrota del Barça Vilanova i bona jornada, l'Ord 1 va guanyar i 2 van empatar. Doncs ja sabeu que està aquest frec a frec entre Unió Esportiva i Futbol Club Canyelles, tots sempre perseguint el Molanta, que és el líder, a la zona mitja-baixa, Olivella B 7 punts, Club Nou Futbol Base Vilanova 6. Ja no és la desfeta, sinó el número amb què et menges la desfeta, que és aquest 8-0. I com dèiem, avui acabem amb la primera catalana femenina, marcadors de la jornada. Allà hi tenim un equip, és el Club Deportiu Ribes, i està en un moment de forma excel·lent. Centre d'Esports d'Hospitalet 0, Club Deportiu Ribes 3, són marcadors de la 8a jornada. A més, el líder, que és el Fundació Base Reus, va guanyar i golejar 6-1 al Women's Soccer School. Prat 3, Sant Cugat B 3, Verdú Vall de Corb 3, Júpiter 4, Parc 4, Sant Quirze 1, Martorell 1, Morell 1, Sant Vicenç 0, Levante Les Planes B, sí, el filial del Levante Les Planes, de l'equip que està a la màxima categoria del futbol espanyol 3, Òdena 5, Mirasol Bacó 1 i Sants 3, Fontsanta Fatjó B 2. La classificació, com dèiem, líder Base Reus 22, Levante Les Planes B 21, però el Ribes ja és tercer amb 19, quart és el Sants i el rival del Ribes aquesta setmana era la Feixa Llarga, era l'Hospitalet i està en 12a posició amb 9 punts. Bon partit del Ribes a la Feixa Llarga i gran victòria sòlida per 0 gols a 3 de les de Xavi Hereus. La primera meitat va ser força igualada, però sí que és veritat que defensivament el Ribes gairebé no va patir, excel·lentment posades en el terreny de joc, equip sòlid, l'Hospitalet gairebé no va xutar sobre la porteria d'Elsa Milà en tot el partit, i en canvi, a l'altra banda, el Ribes sí va tenir aquest punt d'efectivitat, sobretot en aquests primers 45 minuts, on el terreny de joc hi havia força igualat per avançar-se en el marcador. És en aquesta sortida a corna, la central és boníssima i la rematada d'Ester Sorralles és encara millor. 1-0 del Ribes i després contraatac només 4 minuts més tard. L'assistència és excel·lent i la rematada de Laia Escofet. Res hi pot fer una Marta Vilallonga, la portera de l'Hospitalet, que s'estira però que no pot arribar. Excel·lent el contraatac, gairebé només amb 3 passades.
Pilota a l'espai, li guanyen l'esquena, assistència i la rematada és mig mossegada, però va tan col·locada que no hi pot fer res la portera de l'Hospitalet. Es posava, per tant, 0-2 al Club Deportiu Ribas al descans i a la segona meitat, fixa't, només un gol, però en canvi va ser una segona meitat encara més plàcida, més clara per un Ribas que aquí sí va ser netament superior, gairebé no va haver ni un xut entre els tres pals del conjunt ribarenc i, en canvi, com dèiem, les de Xavi Areu, que acabarien fent amb aquest golaç el 0-3. No està massa inspirada la portera, però és veritat que el xut de Nerea és una autèntica bomba des de la distància i, com dèiem, és el 0-3 que acabaria rubricant aquesta enorme victòria d'un Ribas que va perdre en la primera jornada contra el Base Reus, 0-2 a casa, però des d'aleshores no ha tornat a perdre, un empat i 6 victòries. Són 7 setmanes seguides puntuant un empat. Just l'anterior, la setmana anterior a aquesta visita a l'Hospitalet, l'equip de Ribas, les de Xavi Areu, van empatar 1-1 davant del Prat, però la resta són 6 victòries, només han perdut el primer dia. Per tant, una altra vegada, un equip amb Xavi Areu al capdavant que mirarà de competir per estar dalt, són una assegurança. Sí, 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 de fet està a 3 punts del líder i queda molta de competició. Magnífica feina que s'està fent amb el futbol femení a Ribas, eh? Molt bona feina, eh? Molt bé, la setmana vinent, Ribas, Martorell, per si les voleu anar a veure, serà el Bosc de Plaça el dia 13 a 8:15 de la tarda o de la tarda vespre. Repeteixo, Club Deportiu Ribas, Martorell, el Martorell, que està a la zona baixa, és 14è d'aquesta classificació de 18 equips. Nosaltres avui no tenim temps per més, per tant, Toni, tanquem paradeta i demà més. Molt bé. Que vagi molt bé. Adéu-siau, sigueu bons.